Sí, però és molt difícil comprar el Decathlon. Hi ha anat últimament? Sí, és com un Ikea, ara. És molt difícil. Ara és com un Si Ikea. tu estàs al passadís de botes de futbol i dius, mira, n'has vist unes que, mira, aquestes em semblen bé. Necessito el meu número. Tu saps el que falta perquè passi un empleat del Decathlon? bueno, això sí. No ve mai ningú. Això sí. Si tu et mous T'han i et reduït poses molt la com entre plantilla, passadissos, intentes interceptar algú, no passa ningú. Quan passa algú, ja està tenint algú que ve, que vull material d'escalada. Tu dius, perdona, dius, sí, ara ve el meu company. Quin company? No, i et diré una cosa, i no saben res els venedors. O sigui, quan passa que... Però escolta, nano. Jo havia treballat al Decathlon, no sabia res. Em passa un altre que està fent una devolució de patins d'una nena de 6 anys. Sí. T'estàs mitja hora pel plantat, entre passadissos. Sents les botes de futbol a la mà que veus el teu número. Estàs suant, estàs molt agobiat. Passen dependents anant en bici que estan fent curses entre ells. Si comencen a fer curses No entre ells. treballen, al Decathlon. Ve més gent al passadís de futbol, més clients. Tu perds el teu torn, perquè és impossible saber qui ha entrat abans. Tu no pots mantenir el teu torn. I te diré, no sé si pots continuar, però te diré. Aquesta moda, ara que s'ha ficat de moda, ara seré un senyor gran, de cobrar-te tu mateix. No, espera't, sí, que clar, aconsegueixes, Prou, aconsegueixes que t'atengui algú i dius, ui, això sí, t'hauria l'autocobro, sí. d'anar a mirar al magatzem. Bueno, és que clar, era la idea. Si Clar, poguessis això anar t'avisa. vés al magatzem. Finalment, t'ho han pogut mirar amb l'aparell. Això, Joel, tu hi estaràs d'acord. Aviam. Segur. No havia d'anar al magatzem, t'ho podia mirar amb l'aparato, però també li feia mandra. No, del 46 no les tenim, en tinc fins al 45. Del 46 en tinc aquesta d'aquest model horrible, Mira, no els això- regalés. Què polles està passant aquí, també? Ja en parlarem No una anem Hi ha bé, hagut una el tema de les relació. talles La de gent, les que, la gambes. gent que fem un 46 no són monstres. No, al És que revés. no n'hi ha per Una cas. mica sí. No és veritat. No, Magí, Molta gent no, té per aquí 46. no pots passar. No, Jo mai he per aquí hagut no d'anar- passes Magí, tu, mai he ni hagut passo jo, d'anar- ni passa ningú. mai he Aquest del hagut- 45 és No, molt sol. senyor. Mai he hagut d'anar a No, zapatones, que dius tu. Jo no he hagut d'anar mai a zapatones. I jo tampoc he anat mai a zapatones. Hi ha molta gent com nosaltres. El que passa que no s'estan adaptant a lo que és la realitat La societat. dels peus d'ara. No som Roberto Dueñas. Els nanos d'ara no et foten un 40 com fa l'Enric. que fa- Lo raro, Joel, que lo va- raro que va- són els iaios aquests que veus pel carrer que dius, aquest senyor fa un 34. Fa molt de temps que va Fa entrar molt de temps, home. la llet en pols. Que I tenen- estem sí, menjant senyor. tots la Nestlé. Passa Hem que crescut. no van menjar prou quan eren petits. Literalment i no els hi va fan créixer. un 34 perquè l'altre peu no el tenen per...